Aquest grau de gestió d'allotjaments turístics em serà molt útil en un futur, ja no només per haver obtingut un certificat que ho acrediti, sinó per tot el coneixement adquirit durant el cicle. Des que vam començar he conegut tots els apartaments d'un hotel, hem tingut també l'oportunitat de conèixer en primera mà a molts empleats de diferents establiments turístics, molts d'ells de renom, i ens han explicat la seva trajectòria tant personal com laboral. A més, contínuament posem en pràctica els nostres coneixements adquirits als seminaris, que són una mena de classes teòriques, treballant per reptes i projectes. També treballem molt en equip i fem moltes exposicions orals, que jo crec, almenys a mi, que m'ha servit moltíssim per saber-me expressar en públic, per perdre els nervis a l'hora de fer una presentació i sobretot a sentir-me segura quan exposo, ja que crec que és un factor clau quan nosaltres volem fer una bona exposició. L'aprenentatge d'idiomes és també molt important en el nostre cicle i és per això que contínuament fem presentacions, fem projectes en francès i anglès, el que ens ajudarà a donar una millor acollida al turisme que ens visiti. En definitiva, podria dir jo com a estudiant del grau de gestió d'allotjaments turístics que estic molt contenta d'haver estudiat en aquest grau, més que res perquè he après moltíssimes coses que no pensava que anava a aprendre i a més m'he donat compte el que realment és el sector turístic i ara sí veig que és això el que em vull dedicar en un futur i res, que tinc moltes ganes de començar a treballar.